Universitat de València. Vaig estudiar Geografia i Història en la Universitat de València i quan vaig acabar la carrera vaig fer entonces era una tesi de licenciatura sobre la producció bibliogràfica valenciana en humanitats entre la invenció de la impremta i finals del XVI. I bueno, és un tema que me va agradar molt, me va fer entrar en contacte amb llibres antics, amb incunables, amb impresos del segle XVI, i a partir d'ahí me va interessar aquest tema i vaig pensar en preparar-me oposicions. En aquell moment, les oposicions estic parlant de... Jo vaig acabar la tesi de licenciatura, la vaig llegir en l'any 80, i entonces les oposicions de funcionari de grup A eren de cos facultatiu d'arxivers, bibliotecaris i arqueòlegs, era funcionari de l'Estat. Entonces jo me vaig presentar i vaig aprovar les oposicions. El nom en castellà és Cuerpo Facultativo de Archiveros, Bibliotecarios y Arqueólogos. Jo vaig tindre l'enorme sort que jo soc l'última oposició de funcionaris de l'Estat que ve destinada a comunitats autònomes. A partir d'aquest moment ja se quedaven tots treballant en Madrid. I la meva primera destinació en la Universitat de València és en la Facultat de Medicina. Jo arribe en l'any 86 de directora de la biblioteca de la Facultat de Medicina. I jo he viscut i crec que he tingut molta sort de viure aquests anys. Jo he viscut en primera persona com han canviat les biblioteques, en general l'administració pública, però jo des de luego he de parlar de les biblioteques, com han canviat les biblioteques entre l'any 86, quan jo arribo a la Universitat de València, i l'any 2012, que estem ara. Me sento afortunada d'haver-lo viscut i d'haver-lo viscut molt en primera línia, no? Perquè jo, quan arribo a la Universitat de València, o quan era estudiant en la Universitat de València, jo coneixia que en cada centre n'hi havia una xicoteta biblioteca destinada a alumnes, que era la biblioteca de la facultat, però els llibres més recents, els llibres més interessants, els llibres destinats a la investigació, estaven en els departaments, de manera que la biblioteca estava completament descentralitzada, teníem tantes biblioteques quasi com departaments, és a dir, més de 80, sense cap connexió entre unes i altres, i inclús sense cap connexió entre les biblioteques de facultat d'unes i altres. Cada biblioteca, cada facultat, depenia en aquest sentit de l'equip de Canal i tenia una actitud més activa o més passiva en aquest tema, depenent del seu degà o la seva degana. N'hi ha dos fites importants en el canvi, que són, en primer lloc, la irrupció de la informàtica. La informàtica irromp en el món de les biblioteques d'una manera important a partir dels anys 90 i se produeix, en la meva opinió, una simbiosi molt important, perquè per un costat la informàtica aporta unes ferramentes increïbles. Avui tenim els potents buscadors que n'hi ha en el món i les biblioteques aporten uns continguts excepcionals, com són els manuscrits, els incunables o les revistes electròniques o l'últim congrés que s'ha publicat, que s'ha realitzat en el món. El més immediat i el més antic, en aquest moment ho pots trobar tot. Aquesta simbiosi jo crec que és una simbiosi de molt d'èxit. Per un costat unes ferramentes molt potents i per un altre costat uns continguts que estaven ahí, que sempre han estat, però que resultaven complicats d'accedir a ells, perquè els investigadors s'havien de desplaçar a la biblioteca i havien de buscar els documents entre la col·lecció bibliotecària. Una altra cosa que me pareix que ha canviat molt positivament
és que la biblioteca avui, la biblioteca universitària, és una prestadora de serveis. En els anys 80 o els anys 70 les biblioteques se valoraven molt per la col·lecció bibliogràfica que tenien. Una biblioteca era molt bona si tenia una gran col·lecció bibliogràfica. I una biblioteca era més pobra si tenia una col·lecció bibliogràfica més xicoteta, més reduïda. Avui la col·lecció bibliogràfica és fonamental, continua sent fonamental, però és un recurs. És un recurs de primera magnitud, però un recurs, perquè la biblioteca avui se valora per els serveis que presta. És una gran prestadora de serveis. Hem copiat el model anglosaxó, que és un model de molt d'èxit, en el que la biblioteca s'ha convertit en el que s'anomena un centre de recursos per a l'aprenentatge i per a la investigació. Un centre de recursos per a l'aprenentatge dels estudiants de grau, un centre de recursos per a la investigació dels nostres investigadors, dels nostres professors, i també un centre de recursos per a l'aprenentatge de la gent que ja ha acabat els seus estudis universitaris però que vol continuar aprenent al llarg de la vida. I en això estem satisfets perquè precisament avui hem vist que la Universitat de València ha passat una enquesta a tots els estudiants de grau i aquesta enquesta diu que entre els serveis universitaris el servei de biblioteca és el que més s'utilitza i també el que rep una millor valoració. I això ens satisfà molt. Jo crec que sempre n'hi ha resistències al canvi, però en el nostre cas no han sigut molt importants, crec que per una raó. Les biblioteques des de sempre tenen una normativa molt internacional, per exemple, la manera en què descrivim un llibre és la mateixa en Espanya, en Estats Units i en Alemanya. Tenim una sèrie de normes internacionals i estem acostumats almenys a aquest context internacional. Entonces, estava clar que les biblioteques espanyoles, en comparació amb les biblioteques europees o amb les biblioteques americanes, estaven molt endarrerides. Jo crec que si la institució te dona la possibilitat d'anar cap a aquests models que tu sempre has mirat com a models ideals, no n'hi ha moltes excuses per a no fer-ho. No n'hi ha moltes excuses per a no fer-ho. Jo crec que, a més, al mateix temps, la institució, la universitat, ha apostat també per un canvi organitzatiu. És a dir, les biblioteques no sols s'han centralitzat, sinó que tenim edificis de biblioteca grans edificis, importants edificis de biblioteca, exents, únicament dedicats a biblioteca, amb un horari en algun moment de l'any de 24 hores diàries, és a dir, és que se m'ha costat molt als models ideals, i llavors crec que és una consecució de la institució i que tots devem d'estar satisfets. En primer lloc, clar, el personal que treballem en el servei de biblioteques, però és una aposta que ha fet la institució i que jo crec que ha sigut una aposta exitosa. Jo crec que la Universitat de València és una institució que sempre ha estat una institució sensible cap als temes d'igualtat i inclús de conciliació de vida personal i familiar. O sigui que en aquest sentit som un poc una illa, com ho és en general l'administració pública, som un poc una illa en la que és possible continuar amb una carrera professional i una vida familiar per als nostres horaris. Per a mi no ha sigut especialment difícil. La professió bibliotecària és una professió especialment feminitzada, o sigui que nosaltres a vegades quan hem d'organitzar un tribunal d'oposicions o un tribunal de qualsevol altra cosa, és més fàcil trobar dones que trobar homes, perquè aquí se dona el cas contrari, que els homes sí que
són aquí la minoria. Jo recorde que quan vaig aprovar les oposicions, que eren unes oposicions, com he dit, per a tot l'Estat, les companyes, que també eren majoria en el grup, se varen adonar que els homes que havien aprovat, i que no necessàriament havien aprovat d'una manera més brillant que les dones, sí que varen aconseguir més prompte treballs de major remuneració, de major relleu, de major responsabilitat. Pareixia que ser home en aquest món era un sinònim de qualitat afegida, però bé, això després se va estabilitzar i sí, jo crec que com en altres professions se podria estudiar la quantitat de dones que treballen, la quantitat d'homes que treballen i això com se reflecteix en la cúpula, i segurament estarà desequilibrat cap als homes. Jo el que he vist és que la universitat en aquests últims anys s'ha professionalitzat, s'han creat nous serveis, s'han especialitzat i una bona part, la majoria, estan ocupats per dones i crec que estan ocupats de manera amb un alt grau de professionalitat. En general és el que jo diria dels meus companys. Jo crec que és molt important que aquestes polítiques se visualitzen al més alt nivell, que tots tinguin cura el llenguatge, d'una manera natural, se tendeix a utilitzar el masculí com a genèric, entonces que ens donen un toc d'atenció i que, encara que els textos se facin més llargs, però n'hi ha que utilitzar el masculí i el femení, o que ens recorden a tots que per llei els tribunals han de ser paritaris, s'ha de buscar equilibrar la composició tal com ocorreix en la vida, perquè si no, per raons de tendència personal o perquè les dones sempre se fan més càrrec estadísticament dels temes familiars, que n'hi ha que recollir els xiquets o que n'hi ha que estar en casa o que he d'anar a veure la mare, una sèrie d'obligacions que tenim familiars, pareix que les dones les agafem amb més intensitat que els homes. Entonces, si això no té algun contrapès, al final, clar, se donaria el cas que els tribunals estarien formats per homes perquè pareix que tinguin com més disponibilitat. No és així, no deu de ser així.